que economia social i solidària no fos el cognom d'aquesta economia i que fos la referent, i que el màxim possible d'economia fos solidària i que si qui s'hagués de posar un cognom fos l'economia mercantil i especulativa. Davant d'un règim, no, que entén l'economia com a arma de guerra, nosaltres des del cooperativisme i especialment des del nostre barri sempre a favor de la vida, entenem l'economia a favor de la vida sempre. L'impuls cooperatiu és l'ecosistema d'economia solidària i comunitària del barri de Sants. Agrupem unes 41 entitats i ens agrupem per mirar de caminar des de la vessant econòmica per la transformació social. Generem més de 8 milions i mig de facturació, que hi treballen més de 240 persones, que el model de treball que estem generant és estable, no és precari, que a més reverteix les desigualtats del model laboral clàssic. I també volien, en aquest sentit, també posar el valor tota la feina que s'ha fet en temes d'antiracisme al llarg d'aquests anys, especialment, per exemple, des del 2015.